Aquest cap de setmana vaig ser al Vaticà a la beatificació dels 498 màrtirs del segle XX, que en deien, en els quals hi havia persones nascudes a Vic. Hi havia precisament una monja nascuda a la ciutat de Vic, però a més hi havia 7 monges més que eren del Pare Coll, de les dominiques de l'Anunciata, i evidentment la fundació era Vic, i el col·legi ens havia cursat, l'escola, el Pare Coll, ens havia cursat la invitació a l'Ajuntament de Vic, i vam ser-hi amb la representació de les autoritats, amb l'ambaixada, diguem-ne, davant de la Santa Seu, i vam participar en l'acte. En l'acte juntament també hi havia el senyor bisbe de la ciutat, del bisbat, i bé, l'acte va ser un acte molt llarg, un acte que ja va començar el dissabte amb una rebuda, i el diumenge llavors hi va haver-hi la beatificació, i a la tarda del diumenge hi va haver-hi la rebuda a la seu, a la plaça d'Espanya, diguem-ne, a la seu de l'ambaixada davant de la Santa Seu, i l'Ajuntament de Vic hi era això, en aquesta representació pública de suport en les congregacions que en el seu moment van tenir els màrtirs. Només l'evidència, diguem-ne, de gent que havien mort per causa de la seva fe, en la defensa de la seva fe. Aquesta era la visió, l'exemple de la palma del martiri, precisament és aquesta.